Al mejorar lo que no hemos hecho tan bien. El partit a Istanbul serà 3 dies abans de jugar contra el Madrid a la Lliga. Comentari, Santi Ovalle. El Barça va baixar pistonada ahir contra el Galatasaray. La sensació prèvia al partit era que el conjunt blaugrana hauria de deixar l'eliminatòria de vuitens de final sentenciada al Camp Nou, però el partit es va complicar pels de Xavi. El Barça gairebé no va comparèixer la primera meitat i ho va intentar amb esperit, però sense gaire futbol a la segona. Tres canvis al descans van provocar una sacsejada general. Dembélé, Busquets i Piqué van intentar millorar el joc de l'equip, però una actuació brillant d'Iñaki Peña, porter del Barça cedit al Galatasaray, va propiciar l'empat a zero. Si el Barça busca un porter que li faci la competència a Ter Stegen de cara a la temporada vinent, que no busqui més ni es gasti ni un cèntim. Iñaki Peña és l'escollit. El Barça haurà d'anar a Turquia a resoldre l'eliminatòria i a prosperar en aquesta Europa League. Esperem que el partit de dijous vinent l'orquestra blaugrana entoni la marxa triomfal de Verdi i no la marxa turca de Mozart. Gràcies, Santi Ovalle. I la Champions obre un procediment disciplinari al propietari del PSG. El que la IFI per dia admetaria un treballador del Madrid que estava enregistrant com ell i Leonardo amenaçaven els àrbitres després de perdre contra el Madrid. Agbar t'ofereix aquest espai. Hi ha plantes que poden millorar i molt la qualitat de l'aire a casa, Maria. Són el lliri de la pau i el tronc del Brasil, entre d'altres, que posades en testos per casa o per l'oficina poden reduir en un 20% les concentracions de diòxid de nitrogen, un contaminant molt habitual. Així ho indica l'estudi de la Universitat de Birmingham, a Anglaterra, tot i que revela que encara no es coneix el mecanisme a través del qual les plantes retiren aquest gas. A Aigües de Barcelona estem compromesos amb el medi ambient. Per això, des de l'any 2015 hem reduït les nostres emissions de CO2 un 42,86%. Els nostres vehicles són elèctrics i utilitzem energia verda a les nostres instal·lacions. Aigües de Barcelona, la gestió responsable. A SER Catalunya, aquí, amb Josep Cuní. I ara amb Marc Bassets, coses del món des de París. Bon dia, Josep. Bon dia. Hi ha llocs que encara que els hagis visitat mil cops, sempre és com si els veiessis per primera vegada. Versalles n'és un. Aquesta nit, fa només unes hores, els líders europeus ja estaven sopant. Jo esperava fora amb altres periodistes que acabés la reunió. Finalment la reunió va acabar a prop de les 3 de la matinada. Feia fred, estàvem a l'entrada, davant de la façana esplendorosa del palau. Semblava un decorat, un somni. Dintre, discutien del futur d'Ucraïna, del futur d'Europa. Jo pensava en el passat, en Lluís XIV, el rei Sol, que va fer construir el palau, en Lluís XV, que tenia 7 anys quan el tsar Pere el Gran va visitar França. El cronista reial Saint-Simon va escriure el següent, obro cometes. Ens va sorprendre veure com el tsar aixecava el rei amb els braços i l'elevava al seu nivell. El besava a l'aire i el rei, que a la seva edat no s'ho esperava, no tenia gens de por, tanco cometes. Mentre nosaltres esperàvem els líders, pensava també que aquest és el lloc on el 1871 es va proclamar l'imperi alemany, al final de la guerra franco-prussiana, i el 1919 el Tractat de Versalles va sentenciar la derrota d'Alemanya a la Gran Guerra i el nou ordre europeu que uns anys després saltaria pels aires. Fa 5 anys, el jove president Emmanuel Macron hi rebia Vladimir Putin. I aquí estem, 5 anys després, una matinada freda de març, esperant que els líders acabin de sopar. El tsar ha envaït un país i el bombardeja, i a Versalles els europeus discuteixen què més poden fer, què més volen fer per frenar Putin i ajudar a Ucraïna. A Versalles, escenari de la història, també es prepara el nou món. Però aquesta reunió de Versalles, gràcies a Marc Bassets, de moment el que li ha dit a Zelensky és Ucraïna s'ha de sentir europea, però no pot pertànyer encara i trigarà si és que algun dia entra al Club Europeu. A l'Aquí amb Josep Cuní li donem la volta a la pandèmia. Catalunya després de més de 2 anys de Covid. El proper dilluns 14 de març fem parada a Mollerussa a les portes de la Fira de Sant Josep, la Fira Catalana de la Maquinària Agrícola i la més important del sector al nostre país. Aquí, en Josep Cuní, en directe des del Teatre L'Amistat de Mollerussa. Dilluns 14 de març de 7 a 12 del matí a les freqüències i aplicació de SER Catalunya. Amb el suport del Patronat de Fires, l'Ajuntament de Mollerussa i el Patronat de Turisme de la Diputació de Lleida. Aquest programa dilluns, doncs, des de Mollerussa, també per abordar
a la primera línia dels problemes que pateix l'agricultura i també una part de la ramaderia, les conseqüències directes de l'encariment de preus, de carburants, tot el que es demana també des del sector de la pesca, des del sector dels autònoms, per descomptat des de la siderúrgia. Conseller Torrent, com anem? Molt bona hora. Molt bon dia. Gràcies per acompanyar-nos. D'aquí mitja hora té reunió convocada i d'urgència pel president de la Generalitat amb els agents socials per intentar encarar aquesta nova dimensió de la crisi econòmica. Què pensa plantejar? Què creu que es pot fer? Què s'hauria de fer? Quines són les limitacions però que té la Generalitat per fer-ho? Bé, aquí hi ha moltes mesures a prendre, òbviament. El que passa és que nosaltres tenim les competències que tenim com a govern de la Generalitat de Catalunya. Podem plantejar el que podem plantejar, però en qualsevol cas, òbviament, hem d'analitzar la situació, hem de veure quines línies d'actuació podem fer. Nosaltres ja hem començat des del Departament d'Empresa i Treball, fonamentalment en dos àmbits. Òbviament, en l'ajuda a les empreses que més afectades estan per la situació directa de guerra a Ucraïna i, per tant, les 82 filials d'empreses catalanes que operen en el país, en els dos països, tant a Ucraïna com a Rússia, també ajudant a les empreses que estan més exposades aquells mercats a buscar alternatives de subministrament, alternatives de proveïment, alternatives logístiques, alternatives de transport. Des d'aquest punt de vista, Acció està fent una feina molt important i molt directa i molt quirúrgica amb les empreses afectades, però al mateix temps, òbviament, el que hem de fer també és preparar el Servei d'Ocupació de Catalunya, el SOC, per l'arribada de contingent de refugiats ucraïnesos, els quals, òbviament, haurem de poder donar resposta des de tots els serveis públics i, fonamentalment, també des del SOC. Però, dit això, hi ha una qüestió de fons que és important, que és determinant, que és crítica, molt crítica en aquests moments, que és cabdal, que és l'impacte disruptiu en el mercat energètic que afecta, com deies, el conjunt de les empreses, no només aquelles més electrointensives, com la siderúrgia, com les cimenteres, com les papereres, per posar alguns exemples concrets que hem anat veient aquesta setmana, sinó el conjunt del teixit empresarial, des de les més grans fins als autònoms i, òbviament, també les famílies, a qui cada vegada costa més pagar la factura de la llum. Avui, per exemple, tenim la mostra de què representa de mitjana l'encariment del preu del carburant. Si anem a omplir el dipòsit, avui és 10 euros més car que el dia que va començar la guerra. Certament, hi ha un impacte sobre tots els carburants. Cal recordar que Rússia és el principal exportador mundial de gas i el segon de petroli. Per tant, això té uns efectes a tots els mercats energètics, a tots els mercats de carburants i particularment al mercat de l'electricitat, en tant que el mercat del gas està acoplat en el pool que marca el preu de l'electricitat. Com saben, és un mercat amb un sistema marginalista on la tecnologia més cara marca el preu del quilowatt, marca el preu de l'electricitat. I en aquest sentit, el que reclamem és que es desacopli el gas del mercat elèctric. Avui hi ha una finestra d'oportunitat perquè la Comissió Europea permet intervenir en el mercat elèctric en el sentit de o bé limitar el preu del gas o bé fins i tot desacoplar-lo d'aquest mercat, cosa que òbviament impactaria positivament en els preus de la llum. Aquesta setmana parlàvem amb alguns empresaris i hem vist com, per exemple, empresaris del sector paperer comparaven la factura de la llum del mes de març d'enguany amb el mes de març de l'any passat i hi havia un diferencial que el multiplicava per 7. S'ha multiplicat per 7 el cost energètic d'una empresa paperera, que al final són tres elements, cel·lulosa, aigua i electricitat, i en aquest cas és una commodity, és el paper tissú, per tant és molt difícil repercutir aquests preus en el producte, però se'ls ha multiplicat per 7 la factura de la llum. I això afecta el conjunt del teixit empresarial, com dèiem abans. De fet, Pimec ha fet un estudi que alerta de que fins a 320.000 llocs de treball a Catalunya estan en perill. I és un estudi fet abans de la guerra. Per tant, imagini's què diria ara si s'analitzés de nou. Aquí volia anar a parar, perquè mentrestant ja se sap que hi ha empreses, com per exemple la siderúrgica Celsa o la química Aircross, que estan fent ajustaments temporals per adaptar-se a aquests preus. Això vol dir que estan limitant la seva producció, això vol dir que durant unes hores al dia, abans de que acabin els torns corresponents, hi ha una sèrie de treballadors que van a casa seva i aquests treballadors, evidentment, necessiten també algun tipus de compensació. Creu vostè que això, d'entrada, pot disparar l'atur? O si no dispara l'atur és perquè també s'hauria de fer una adaptació dels ERTOs que han servit per la pandèmia per aquesta possible situació de guerra? Veurem, les ajudes, o el ventall d'ajudes que pot fer l'Estat en aquest sentit és ampli. És veritat que Europa està trigant a reaccionar.
normalment Europa és lenta, i en aquests casos encara es posa més de manifest. Però, en tot cas, la comissió ha obert una finestra d'oportunitat, com dèiem abans, per poder actuar en molts sentits, en la intervenció directa en el mercat, en ajudes als sectors més afectats, i això inclou el conjunt de les indústries, el conjunt de les empreses dels estats membres, i, per tant, ajudes que permetin que no s'hagi d'acabar o s'hagi de tallar temporalment la producció d'aquestes indústries. Nosaltres, des de les nostres, diguéssim, possibilitats o les nostres mesures com a govern de la Generalitat, hem seguit aquesta línia. De fet, no ens hem quedat de braços creuats, estem actuant, i en aquest sentit nosaltres hem posat a disposició de les empreses del país una línia de crèdit a l'ICF, mobilitzant 100 milions d'euros justament per garantir el circulant d'aquestes empreses. Ja l'havíem plantejat abans de la guerra, també per als efectes disruptius en totes les cadenes de subministrament i d'abastiments, aquest increment desmesurat de les matèries primeres. Cal recordar que la setmana passada el preu del níquel es va disparar en un 250%, fins a tal punt que es va haver de suspendre la cotització a Londres perquè, en fi, aquestes puges són absolutament inassumibles i insostenibles. Per tant, poden haver-hi mesures d'ajuda directa als sectors més afectats. Això ho ha plantejat la Comissió Europea i, per tant, el govern de l'Estat hauria d'actuar. Nosaltres el que reclamem és que contingui els preus de l'electricitat, perquè ens hi juguem no només aquesta situació, diguéssim, de present que abans vostè descrivia, sinó el futur, perquè al final, si una empresa passa per aquestes dificultats i ha d'acabar tancant, difícilment torna a obrir. I, per tant, aquí hi ha un risc molt important i, per tant, hem d'actuar immediatament i de manera urgent. Dèiem aquest matí que Núñez Feijóo, en qualitat de president de la Junta de Galícia, anirà a la reunió de l'illa de la Palma diumenge de presidents, on hi haurà el president aragonès, també per reclamar la baixada de l'IVA en tots els carburants i en tots els elements energètics. I estaria d'acord vostè amb això? De demanar al govern espanyol que rebaixi l'IVA en els carburants i en tots els mesures de minorament de la pressió fiscal en els carburants i a l'energia és una possibilitat, certament. Dintre d'aquesta bateria d'accions possibles, aquesta hi és, però depèn de l'Estat. De fet, el president aragonès també va en aquesta cimera, en aquesta trobada, precisament perquè la situació d'emergència fa que haguem d'ocupar, vulguem ocupar tots els espais en els quals es decideixin coses, si efectivament es decideixen coses, fins ara era una fotografia, ara anem a parlar de coses concretes, que ajudin a solventar la situació, que ajudin el teixit empresarial, a les famílies d'aquest país a superar una situació que és molt complexa, és molt crítica i que, evidentment, demostra també moltes de les limitacions que té Europa. Paral·lelament, i d'altra banda, què pot fer la Generalitat per ajudar les empreses catalanes amb interessos, abans ho apuntava vostè, a Rússia i Ucraïna, si tenim en compte que aquestes últimes hores Putin ha advertit que totes aquelles empreses que havien invertit a Rússia que estiguin marxant les pot acabar nacionalitzant. D'entrada sap que només es poden emportar 10.000 dòlars, independentment dels milions que hi puguin haver invertit, des d'un punt de vista de butxaca, si em permet l'expressió simple, però és que ara hi ha una advertència seriosa de que les pot nacionalitzar. Sí, hi ha 82 filials, com dèiem abans, d'empreses catalanes, 71 a Rússia, 11 a Ucraïna, que estem fent un seguiment gairebé quirúrgic, des d'Acció, que és la plataforma, diguéssim, del Departament d'Empresa i Treball, que atén les necessitats de les empreses del país, tant pel que fa a la internacionalització com pel que fa al seu creixement i la seva acceleració. I, per tant, des d'Acció estem fent aquest seguiment concret amb aquestes empreses que tenen relació regular comercial tant amb Rússia com amb Ucraïna. Però no només això, sinó que el que, òbviament, estem fent és intentar donar resposta a totes aquelles empreses que estan més exposades a aquests mercats per buscar alternatives de subministrament, per exemple, de cereals, per buscar alternatives de transport. Hi ha un problema molt greu de transport a tota Europa, per buscar alternatives logístiques, noves rutes, el tancament dels ports que donen sortida pel Mar Negre és un problema encara que agreuja més aquesta manca de subministrament de determinades matèries. Per tant, estem fent un assessorament pràcticament individualitzat a totes les empreses
empreses que d'alguna manera o altra estan vist, es veuen afectades directament pel conflicte bèl·lic. Però no només això, com dèiem abans, també estem analitzant la situació en un sentit més macro, intentant respondre a aquelles afectacions indirectes que és el conjunt de la població de Catalunya. En aquest sentit, abans parlava d'aquesta línia de crèdits de l'Institut Català de Finances, de l'ICF, de 100 milions d'euros, però no només això, sinó que també estem treballant amb l'Oficina de Barreres Tècniques per buscar alternatives de mercats i diversificació dels destins de les empreses catalanes, i també estem treballant a través de la finestreta de vestiments i logística, que precisament es va crear ja fa alguns mesos, algunes setmanes, per donar resposta a aquests problemes que no són nous. El problema de les matèries primeres ja ve de lluny, és un efecte de la situació de Covid, però que ara s'ha agreujat moltíssim. Per exemple, amb la prohibició de l'exportació de cereals des d'Ucraïna, decretada pel govern de Zelensky fa 48 hores. I això repercuteix, per exemple, a la nostra ramaderia, molt especialment per la fabricació de pinso. Sí, perdien elements o matèries com el blat de moro o l'oli de girassol. L'oli de girassol que incideix directament a la indústria de la pastelleria, de la pastisseria, no? De la pastisseria industrial, entre d'altres. Amb moltes indústries, també amb el consum domèstic, etc. No? El 44% de l'oli de girassol que consumim a Catalunya prové d'Ucraïna, el 35% del blat de moro també prové del mateix país. En la qüestió dels cereals, és veritat que per aquest 2022 ja havíem rebut la major part de les importacions per aquest 2022, però és veritat que ara estem en període de plantació per a les properes collites i, per tant, haurem de veure com evoluciona. En tot cas, i per no quedar-nos quiets, òbviament, estem buscant alternatives amb altres mercats. En aquest sentit, doncs, per exemple, hi ha vies a explorar Argentina, Estats Units, etc. És el que estem fent precisament a través d'Acció, a través d'aquestes accions que abans comentava, aquestes iniciatives per donar resposta al teixit empresarial del país. No voldria allargar més la llista, però és que la llista cada dia que passa es fa més inabastable. Per exemple, el sector de l'automòbil, perquè Ucraïna és un país clau per la producció de catalitzadors i semiconductors. Sí. I el clúster de l'automoció avisa que 9 de cada 10 empreses ja tenen importacions i exportacions paralitzades i més de la meitat manca de subministraments. Per això hi ha sectors de la indústria de l'automòbil que també fan aturades parcials. Sí, sí, veig que tenim problemes de manca de subministrament de semiconductors. Aquí, com deia abans, ara s'exposen més clarament les limitacions d'Europa. No? Ja fa alguns mesos que hi ha un discurs a nivell europeu del qual nosaltres participem. Jo personalment m'hi sento molt còmode, que parla d'aquesta autonomia estratègica, que vol dir sobirania productiva, que vol dir sobirania tecnològica, que hem anat perdent les últimes dècades. Fa 20, 30, 10 anys, fins i tot, Europa era un dels productors principals de microxips. Es podia abastir de microxips. Avui no. Avui depenem fonamentalment de dues empreses, de Taiwan i Corea, que és les que subministren la majoria dels semiconductors que es fan servir no només a la indústria de l'automoció, sinó arreu, perquè avui xips n'hi ha pràcticament en tots els objectes de la nostra vida quotidiana. Doncs bé, ja hi havia problemes de subministrament derivats de les tensions provocades per la situació de pandèmia, però és que, a més, ara doncs, alguns elements com el neó o com el paladí, que són importants per la construcció, per la fabricació d'aquests semiconductors, doncs encara seran més escassos degut a la situació de guerra i, sobretot, al tancament dels ports, per exemple, de Mariupol o d'Odessa, que són vies de sortida d'aquest tipus de aprovisionament per tota Europa. De fet, per exemple, a nivell de cereals, la via d'entrada a la Mediterrània és el port de Tarragona. Per tant, d'aquí la importància d'aquestes connexions marítimes, però no només marítimes. Abans parlàvem de les terrestres, de les de carretera i també l'exclusió aèria que afecta també a nivell de transports. I sense voler allargar encara més l'agonia ni cridar ni invocar l'apocalipsi, ja que parlàvem dels xips, i vostè citava Taiwan, que està en el punt de mira de la Xina continental, com vostè sap, i que alguns especialistes en geoestratègia i en geopolítica adverteixen que podria ser el cop que ha acabat aquest problema fes la Xina sobre el que entén que també li correspon. I aleshores ja, si entréssim en aquest terreny, la crisi no sabríem com definir-la. Esperem que no. De fet, jo estic convençut de que Xina tindrà una actitud molt prudent. Perquè Xina, què li fa pensar això? Perquè Xina té molts interessos a Europa. Xina, de fet, ja fa alguns anys que està en ple procés d'expansió,
principalment a Europa, plantejat a través de del que en diuen la nova ruta de la seda, aquesta línia, diguéssim, no només de connexions comercials, sinó sobretot d'inversions a Europa, i per tant jo crec que Xina, que s'està convertint, òbviament, en un element capdalt per explicar el tauler de joc global en aquests moments, doncs tindrà una actitud molt cauta en aquest sentit. Vull pensar, i em sembla que és el més raonable, sigui com sigui, tampoc esperàvem una situació com la que estem vivint, i en tot cas, òbviament, nosaltres el que plantegem és una solució diplomàtica a una invasió per part de Rússia d'Ucraïna que s'ha produït al cor d'Europa i que manifesta problemes que van molt més enllà del que és estrictament el conflicte bèl·lic i que ens connecten, diguéssim, amb grans maniobres geoestratègiques que estan canviant el món i que són producte de nous paradigmes que anem veient i que anirem veient com evolucionen. Doncs avui el New York Times precisament parla del fracàs de la diplomàcia. Sí, i el fracàs d'Europa, podríem dir-ho, de l'Europa institucional. És a dir, aquí hi ha un seguit de mancances, no?, que s'han anat donant com un efecte dòmino, no?, i que han acabat aquí. Escolta'm, aquí el que hem de remarcar és que la guerra és fruit de l'actitud imperialista, invasora, d'un personatge com Putin, sense cap mena de dubte i sense cap mena de matís. I en aquest sentit, jo crec que la resposta europea és molt contundent en aquest sentit. El problema són les prèvies, diguéssim. El problema és que Europa no ha fet els deures en molts sentits, no s'ha enfortit des d'un punt de vista polític, des d'un punt de vista geoestratègic. A més, el Brexit ha afectat, amb una crisi de confiança en les pròpies institucions europees, i a més, doncs, la seva posició en termes de, com dèiem abans, de sobirania productiva, de sobirania tecnològica, de sobirania energètica, que és molt important, doncs no són els que podríem esperar en aquests moments. De fet, l'única solució definitiva als problemes del mercat de l'energia, anant a aquest tema concret, és la transició energètica. Per tant, la transició energètica, la transició verda, el Green Deal que planteja Europa, s'ha de fer sí o sí. I doncs alguns especialistes diuen que ara això ho pot retardar, que no es podrà complir el calendari que s'havia establert. Doncs hi haurà problemes de subministrament. Abans parlàvem d'algunes matèries primeres que també tenen a veure amb la producció de plaques fotovoltaiques, per exemple, però en qualsevol cas, tots els esforços a nivell europeu i particularment a Catalunya han d'anar dirigits en bona part a fer la transició energètica, perquè no és una qüestió només de descarbonització de l'economia, no és només una qüestió de reduir les emissions de CO2, és una qüestió, torno a insistir, de sobirania energètica, d'autonomia estratègica. Europa ens parla molt d'autonomia estratègica. Doncs bé, l'energia és capdalt des d'aquest punt de vista. Per tal, ens hem d'acostumar a que la transició verda s'ha de donar, que l'hem d'accelerar i que certament canviarà el nostre paisatge, i això ho hem d'assumir. Aquesta autonomia energètica Macron l'entén amb més centrals nuclears. La transició serà cap a l'energia verda, perquè hi ha dos efectes. Sí, però hi ha un mentrestant, no, conseller? Hi ha un mentrestant, efectivament. I aquest mentrestant ara és el que s'està embolicant cada dia que passa. I un mentrestant en el qual hem d'actuar ràpidament, i la manera més ràpida d'actuar és desacoplant el mercat del gas del mercat elèctric. Perquè la qüestió és la factura mensual, la del mes que ve. Les indústries que avui han de tancar perquè no poden produir. Hem parlat fins ara de la inflació i de tota la repercussió que té la inflació. Sé que ha de ser a les 9 en punt, és la penúltima pregunta. La inflació sembla que lamentablement ha vingut per quedar-se, lluny del que semblava la tardor passada. Això també pot repercutir directament a l'atur? Què l'espanta més, la inflació o l'atur? A mi sempre el que m'espanta més és l'atur, perquè, com diu la Dolors Bassa, l'exconsellera del govern de la Generalitat, la millor política social és el treball digne, entès com a treball, no com a ocupació, perquè té molts altres components de realització, de moltes altres elements, que no és només un lloc de treball i un sou.
Per tant, nosaltres pel que treballem és per reduir l'atur i fer-ho amb treballs qualificats, treballs ben remunerats, treballs relats al país, al territori, en el seu entorn, i des d'aquest punt de vista el nostre objectiu, el principal objectiu del Departament d'Empresa i Treball per aquest període és la reindustrialització de Catalunya. De fet, estem amb un 19,8% del valor afegit brut, el pes de la indústria té aquest 19,8% i volem anar al 25%, precisament per crear llocs de treball de qualitat, ben remunerats, estables i, sobretot, també per respondre a aquesta autonomia estratègica que ens reclama Europa. El Tribunal Superior de Justícia el porta a judici. Alguna cosa a afegir de les que ja ha dit? No, que no, malauradament ja no ens sorprèn. Conseller, gràcies per acompanyar-nos i espero que d'aquí una estona, en aquesta trobada convocada pel president de la Generalitat, a la qual vostè també està convocat, amb els agents socials, puguin trobar alguna solució de les que dins del marc de l'autonomia de Catalunya es poden prendre en aquestes consideracions econòmiques d'ampli ventall, però alhora també de dimensió global. Molta sort. Gràcies. Acer Catalunya. Aquí, amb Josep Cuní. 10 minuts i les 9. Ser Catalunya. Estimar Barcelona és cuidar-la. I cuidar-la és una cosa que hem de fer entre tots i totes. Per això, el nou servei de neteja